Deixem el camí per en diagonal anar a buscar la carena del Font Lletera. Aquest tot ara rodó, ben rodó. Ja estem arribant al cim Puig Font Lletera. Una abraçada amb els companys, unes vistes meravelloses i res, agafem aire perquè ara ve baixada. Aquí al coll dels Tres Pics pararem a fer un mos, a agafar forces, perquè ja tenim allà darrere el balandrau. Bueno, sento comprar un... Cim del balandrau, ara sí, el punt més alt de l'excursió, ara ja tot serà en baixada. A l'altra punta del balandrau és on hi ha una taula amb les muntanyes en 3D, punt obligat també de fotografia. I portem... Donem gràcies al Senyor per aquest dia tan espectacular, per la bona companyia i pels pocs incidents que hem sofert. Així mateix, desitgem aviat poder-hi tornar. Gràcies. Amén. Thank you.